De què et sents més orgullós de la teva tasca com a alcalde? Bueno, potser de... No és fàcil ser alcalde quan el teu partit ha tret 3 regidors de 17 doncs, a les eleccions, no? Per tant, doncs, potser d'haver abocat aquesta experiència que jo hagués pogut aconseguir doncs, en etapes anteriors, no? Amb l'anterior govern, i de que aquesta doncs, experiència hagi servit doncs, per liderar-ho. No? Jo penso que bé, ha estat una alcaldia, com tu has dit, ha estat breu. No? Tant de bo hagués sigut d'una legislatura, però bé, el millor doncs, que vam poder aconseguir doncs, amb aquesta situació. I crec que era important. Jo crec que Cardedeu, en un moment clau com aquest, no? Inici del nou planejament urbanístic, totes aquestes situacions que dèiem abans de noves infraestructures, tot el model, fins i tot, doncs, de zona de vianants doncs, en dubte, doncs, penso que no es mereixia una etapa d'indecisions, una etapa doncs, amb les coses poc clares, com han tingut altres governs sense experiència i, a més, en minoria del que és el que podia haver passat, no? Com ha passat a Sant Celoni o com ha passat a la Garriga durant uns mesos. No? I, per tant, doncs, la pròpia decisió i una mica el lideratge, basat en la confiança que em van donar doncs, tots els regidors, tant els d'Esquerra Republicana com els de Convergència, fins i tot també, doncs, si vols, doncs, la certa confiança doncs, que l'oposició ha trucat en alguns moments, perquè en algunes decisions claus també doncs, ha donat suport a l'Ajuntament, doncs bé, ha estat una mica doncs, el que d'això, no? Potser doncs, la capacitat de que aquesta experiència en aquest moment doncs, fos clau i fos necessària. No? Ara que citaves l'oposició, fa un any, ara ja hi 4 mesos, Esquerra va decidir pactar amb Convergència i Unió després d'anys al costat del Partit dels Socialistes i d'Iniciativa. Com ha estat? 4 anys, després de 4 anys. Després? D'un mandat. D'un mandat, sí, què he dit? Anys, no sé, ho has deixat en genèric. 4 en concret, d'un mandat. Com ha estat aquesta adaptació, com ha estat fins ara la relació amb els companys de govern i també amb l'oposició que fins feia poc estàveu treballant junts? Bé, òbviament és difícil, és a dir, quan has treballat amb algú i passes de canvies, no? Tu continues estant al govern i ells estan a l'oposició, l'oposició per norma, doncs, es queixarà, voldrà més informació, criticarà actuacions que potser abans hagués defensat, o potser no ho sabràs mai, però bé, doncs és més d'això. No? Jo penso que a nivell personal les relacions eren molt bones i m'agradaria doncs, que ho continuïn sent. No? Per tant, doncs, bé, jo penso que amb l'oposició a nivell personal doncs molt bé, hi ha companys doncs, que han continuat i altres que ho han deixat, amb els que ho han deixat ha estat més fàcil mantenir, amb els que han continuat d'alguna manera, doncs bé, jo he procurat doncs, que d'alguna manera doncs, que poguessin tenir relacions. No? De totes maneres, tot i això, hi ha hagut diferències, sobretot doncs, de crítiques de manca d'informació o altres temes. Jo penso que ara hi ha 4 grups a l'oposició, n'hi ha més que mai. És més difícil que mai doncs, també doncs, donar la informació i tenir doncs, d'alguna manera doncs, informats o participant doncs, a tots els grups de l'oposició. És molt més difícil, però hi ha coses en què hem millorat. No? Hem establert comissions informatives d'àrea que no es feien i per establir altres espais. Tenen més i millor habilitats doncs, els espais de l'oposició perquè puguin trobar-se i altres temes doncs, de relació. Per tant, bé, doncs, en aquest sentit és normal que es critiqui. I jo espero també que ara que no sóc l'alcalde, doncs, les relacions siguin també una mica més fluides, no pel mateix que deia abans. No? Com a alcalde tens tanta responsabilitat i menys temps que ara doncs, potser doncs, serà més fàcil doncs, tornar a adquirir una relació més informal, entre cometes, amb alguns regidors. No? Per cert, creus que pel que fa a la relació entre govern i oposició ha anat bé que fossis primer tu i no la Calamanda l'alcalde, donat que eres qui havia estat treballant amb socialistes i la gent d'Iniciativa? Creus que això ha ajudat a un trànsit més o menys més fàcil? Potser sí, potser no ho sé. En tot cas, tothom ha de ser prou sensat, no? Vull dir, si estàs a l'oposició i allò que estigui fent el govern doncs, ho creus bé, doncs et queixaràs i si no t'agrada, doncs no, no? Òbviament, nosaltres vam, responent també una mica la part de la pregunta d'abans que no té respost, no? Vam decidir pactar amb Convergència veient també que Convergència tenia un altre tarannà de la Convergència, potser fins i tot de la legislatura anterior, no? Havien canviat algunes persones, doncs havia canviat també, doncs havia canviat també, doncs, potser part del tarannà que imprimien, i ens ho va semblar clarament amb l'etapa final de la campanya i sobretot doncs, en les primeres setmanes de pacte, no? Per tant, això va motivar doncs, que creiéssim posant una mica, no diria les línies vermelles, no?, que es diu molt, sinó però sí 4 temes doncs, sobre la taula, veient que ens podíem entendre i veiem doncs, aquest canvi també d'actituds. No? Per tant, jo penso que en aquesta primera part del mandat, igual que passarà amb la segona part, no hi ha hagut la tensió que hi havia abans, entre altres coses, perquè han canviat cares i perquè tots també doncs, la relació són bueno, més formals que mai. No? En aquest sentit, som un exemple ara mateix doncs, com a ajuntament doncs, del to i del tarannà que moltes vegades hi ha en els plens o que hi ha doncs, entre els grups municipals en qualsevol debat o en qualsevol
tertúlia o xerrada. No? Tornant a la teva tasca com a alcalde en aquest any i un mes o dos mesos, creus que t'has equivocat en alguna cosa o de què és el que no et sents tan orgullós? No ho sé. No, m'he equivocat, no, no. Potser si et tornes enrere canviaries potser doncs, alguna coseta o alguna prioritat que has deixat per una mica més enrere doncs, la posaries més endavant, no? Però jo penso que el treball doncs, s'ha anat fent. No? No, jo penso que hem fet un esforç o un sobreesforç en alguns moments perquè tot anés bé, les línies les teníem molt clares. Per tant, potser amb l'experiència de govern i a l'hora de fer doncs, el programa de govern, en aquest cas el d'Esquerra Republicana de Catalunya, i per tant doncs, això ens ha ajudat a que els objectius estan molt clars. No? Jo penso que si ens hem equivocat o no, també ho dirà. Necessitem també més temps per veure si realment doncs, aquest model de poble que volem i cap al que anem insistint, a vegades en macropolítiques i a vegades en polítiques més properes doncs, o d'una dimensió més de tu a tu, doncs es va consolidant i és el Cardedeu que volem, no? Amb tot aquest Cardedeu que deia abans, no? Aquest poble gran. No? Què t'ha quedat pendent de fer? Què hi ha hagut que no hagis pogut fer i que hauries volgut fer? Bueno, això que et deia, les escoles sobretot, és a dir, hi ha hagut l'acord amb Adif, el pas soterrat del carrer Montseny, es va fer i es va fer doncs, amb uns terminis, es va pressionar Adif i s'ha aconseguit l'acord. Esperem que ara comencin les obres, esperem que no els afecti també la crisi, no? Tot i que sembla que Madrid afecta menys, no? Això ja sabem per què, no? Però bé, potser el de les escoles, quan més aviat doncs, hagués anat millor. No? La cessió dels terrenys per les obres per l'escola de Can Manent es va fer a l'últim ple, diguéssim, el que ja presentava la meva renúncia el 31 de juliol. No et puc dir si no s'hagués fet abans, és un tema que s'ha hagut de negociar, s'ha hagut de treballar amb els propietaris, s'ha hagut de parlar amb el Departament d'Educació, s'ha hagut de definir la parcel·la, i bé, i al final, doncs, en un moment també, doncs, això, no? Que els promotors tampoc no estan molt per la tasca, no? En el context en què està ara mateix, doncs, la construcció i per tant doncs bé, és una mica aquest problema i que de fet és una de les grans mancances de Cardedeu, no? Cardedeu, per això que deia abans també, perquè és un poble molt gran, però també a més Cardedeu està molt ben pensat urbanísticament al llarg dels anys, és a dir, és compacte, això és un gran exemple, té tot el territori i la zona urbana compacta, té per tant doncs la zona agrícola al voltant, però tot i així sí que tenim pressió doncs de les urbanitzacions, de Sant Josep, del Fou, de les Pongoles i d'altres organitzacions que, per exemple, doncs ens omplen les escoles, no? Les escoles, o el pavelló d'esports, o els casals d'estiu, o fins i tot doncs, altres temes, no? O ja sigui doncs, amb gent que fins i tot durant el llarg dels anys ara s'ha fet més control que mai, però ha fet falsos empadronaments i ha aconseguit doncs, col·lapsar serveis, no? Per tant, té un punt, clar, a vegades ho expliques, no? Urbanisme o altres llocs, i té un punt de dir, escolta'm, és que per posar temes com la tercera, la cinquena escola, el Can Manent o el tercer institut, no? El Pla Marcell, doncs, ostres, necessitem desenvolupar nous sectors urbanístics per posar això. Això és, la gent dius, home, si per aguantar els serveis de la gent que ja tens al municipi has de desenvolupar noves zones, clar, primera, que l'urbanisme dels darrers anys, no el d'aquí, les generals, o l'urbanisme en general, doncs no generava prou serveis pel que requeria o pel que necessitava doncs, el creixement que generava, no? No estava prou pensat, doncs. I a més doncs, que bé, que d'alguna manera, això, no? Posant en dansa nous sectors per cercle generar viciós. Serveis d'això, sí, potser té un punt de cercle viciós, que sembla que com que ara exigim més als urbanitzadors, doncs s'ha d'anar a resoldre, no? Ara exigim més habitatge protegit per resoldre el problema de l'habitatge, ara exigim doncs, una millor urbanització de la via pública per també tenir un model de poble una mica més humà i exigim més sessions en matèria de zona d'equipaments i de serveis. Per tant, ara sembla que podem recuperar. Ara, que com que tot pot ser que pari, doncs d'alguna manera doncs, també ens costarà, no? I encara doncs, posarà més problemes, però així és com ha de ser i la llàstima és que no hagi pogut ser així abans i generar doncs, més espais i més serveis i més equipaments doncs, pel municipi, que ara estiguem així de justos. No?